per dos de frases o comentaris que me cabrean un montón. Per què ho faré 3? Perquè a l'últim capítol vaig fer 4 i es va fer massa llarg el vídeo. La gent que et pregunta per què o que vol saber-ho tot. En plan, vols que anem a la cafeteria? No em trobo bé. Però per què? T'anirà bé. Com que necessita justificar-ho tot. La gent que patim algun trastorn de salut mental, qualsevol, o la gran majoria estarà d'acord en que nosaltres ens entenem. Quan algú diu que no té de gust alguna cosa, sabem que és aquesta sensació. No fem l'interrogatori. Aquest interrogatori l'únic que provoca és culpabilitzar-te més. I per què no vens? Va, que t'anirà bé. I aquestes pressions. O sigui, el concepte no és no i que tengas que saber el porqué de tot i per què et trobes malament, que t'ha passat alguna cosa, que ha anat malament el dia, que t'han dit alguna cosa, que no sé què. Igual no m'ha passat nada. Mi cuerpo está agotado i t'estic dient que no em ve de gust o no estic preparada per anar a prendre aquell cafè o sortir. El no és no. O sigui, una regla bàsica de la naturalesa. Em fa moltíssima ràbia que no entenguin el no. Entenc que necessiten justificacions, explicacions per moltes coses, no? O per què, ostres, com que t'has posat així? Per què? Què ha passat? Pues no lo sé perquè m'he puesto así. ¿Tú crees que si yo lo supiera no hubiese controlado las cosas? A vegades ni jo mateixa sé el que em passa. Vale? Entenc que hi hagi gent superguai, que s'entén molt bé al seu cos i sap sempre el que li passa. Doncs pues jo no. Vale? Ho sento molt. Llavors, quan jo em demano que tallin els perquès o les justificacions, que no ho sé, que no és no, que vull tallar la conversa allà, hi ha gent que li costa. No lo pilla, ¿sabes? Segon cosa. Comentaris sobre coses físiques meves o característiques. Com, per exemple, a l'estiu, no?, que se'm veien alguns talls. T'has fet talls una altra vegada? No penses que això pot fer mal als teus pares i a la teva família? Sí que ho penso. Jo ho faig per fastidiar-lo. Sí, clar, m'agrada fer mal a la gent. Yupi! No entens que no ho faig per fastidiar ningú? Que l'única persona que vull fer mal és a mi mateixa? És que no està bé, no penses en la gent que t'envolta? Deixa de culpabilitzar-me, carinyo. O dir-te, ostres, has engreixat, no? O que no menges? Has de menjar. Vols deixar-me tranquil·la? No menjo aquell dia perquè potser no em trobo bé o menjo menys quantitat. I sí, estic grossa, m'ho tens que recordar. O sigui, ho he dit molts cops, els problemes d'autoestima física que no he tingut en tots aquests anys, ara els estic començant a tenir per inseguretats i temps que m'estan apareixent en els darrers mesos. Bueno, mira, ara m'ha dado por ahí. Pues no parlis del meu cos ni les meves característiques, no. Ai, no, és que ets molt exigent, ets molt no sé què. Ho sé que sóc exigent i perfeccionista. Tens que estar jutjant-me, criticant-me i explicant-me les coses que ja sé. La gent que es fica en temes teus físics o característiques quan ningú li ha preguntat l'opinió. O sigui, una vegada que em digui que bé queda aquest jersei, pues, hòstia, gràcies. O, hola, quin tall de cabell més guapo. Hòstia, gràcies, saps? Però que me digan, i aquest jersei d'on l'has tret? Sembla que l'hagis, jo què sé, comprat no sé on. O sigui, quan ho fan de manera listilla i despectiva, de què vas? Busca problemes o alguna que jo ja tinc masses. I la 3. Els impulsos a casa. Quan tinc impulsos a casa, quasi no me'ls puc controlar. És a dir, que si no me'ls puc controlar i si no m'atreuen les coses de casa, és a dir, que no hi hagi alcohol, no hi hagi cúters. Cariño, me sacan los cúters, me sacan los alcoholes o me sacan las pastillas. Però quan tu estàs així, de qualsevol persona ho sap, o sigui, estic sent sincera quan és una realitat que a vegades entre nosaltres es parla, entre quan vaig a centres o vaig a converses o teràpies grupals, ho diem, però no es diu tan públicament, no és una cosa que se solgui dir públicament, però jo lo voy a decir. ¿Me quitas un cúter? Bueno, tu en tu casa no tens plats o gots, per exemple? Pues tires un al terra i tens algú que talla. Vull dir, paréntesis, no quiero incentivar a nadie a hacer nada, ¿vale? Però, a ver si m'enteneu, busca recursos. Busca recursos. O sigui, tens tal desesperació que busques qualsevol mena de recurs. És a dir, o vas a comprar el que faci falta, t'escapes un moment, o agafes el que sigui, alternatives, i jo què sé, busques en el botiquín y te tomas algo, yo qué sé, es que sigo abriendo, o sea, abro paréntesis otra vez,
no incito a nada y no sé qué hace el Dalsy. O sí, no sé qué provoca el Dalsy porque no me tomo mucho más Dalsy que cuando era pequeña. Però a veure si m'enteneu. És que hi ha recursos. És que es pensen que la gent amb salut mental és gilipolles. O sigui, perdoneu per l'expressió, és imbècil o alguna cosa. Som imbècils? No som imbècils, la majoria. Quan estem desesperats trobem alternatives. Que s'han d'incentivar a donar idees i això? Doncs pues no. Per això demano disculpes que no vull donar cap mena d'idea. Vale? Però, hòstia, és que no som idiotes. És que a vegades hi ha una relació de que tens que estar com depressiu o trist, depèn quin trastorn, no? Allà, triste, deprimido, que no s'entera de nada, o depèn quins... Hi ha uns estereotips amb els bipolars que se cruzan, o els esquizofrènics que tenen que ser agressius, o gent que té certs trastorns narcisistes, o sigui, com relacionem molt encara amb estereotips que ens donen la gana, no? Té un trastorn mental, uy, cuidado que me va a apuñalar por la calle. ¿Perdona? O tiene depresión, si no estás llorando, que te ahogas, que babeas por las pastillas antidepresivas, no tienes depresión. Vull dir, o sigui, que no som imbècils, Vale, la majoria de vegades. Hi ha medicacions que ens atonten, però que no som imbècils. I fins aquí la part 2.